ser l'engany de la literatura. Ets a la gandula, tan estirada, ets ma germana, la mare, la família. Jo t'imagino ara més lleugera. Úrculo t'ha pensat en barret. Silvio t'ha regalat una ombrel·la. Tots alguna vegada t'hem somiat, però ara ets allà, amarada de sol, en un hotel de 1000 estrelles d'un poblet que a l'agost és ple de balls i de copes. El biquini que portes, tan subtil, confia tant com tu en el teu cos. Jo, des de la finestra de boier jove verd, et contemplo. Vigilo el més petit moviment de tu, del teu biquini. Canto, t'escric un poema, m'enamoro, invoco Clio, Nemòsina, totes aquelles muses que conec. No venen, però qui sí que ve és, jo segueixo a la finestra, un dropo que de ben segur fa surf, està folrat i té un esportiu amb equip de 1.500 watts i carregador de 9 o 10 CDs. Segur que aquest porc benestruc no t'escriu poemes. Segur que tu això no t'importa. Per aquesta mena de collonades ja em tens a mi, perquè per això serveix la literatura. Perquè tu te'n vagis amb el surfer i jo escrigui que me'n vaig anar amb tu.